Hola, Arnau Espi. Què passa, Berta, com estàs? Estic genial. Sí? Sí. Doncs mira, et diré una coseta, Berta. Tu saps fer mewing? Jo no, ni idea. Prova de fer-lo, va. Per les càmeres. Prova de fer-lo. Ara. És que jo crec que tinc bona mandíbula. Ja no ens fa falta ni el mewing, no? No em fa falta ni el mewing. Doncs avui parlarem del que és el mewing i dels enderroc, entre moltes altres coses, Berta Roca. Loftis, ja ho sabeu, cada dilluns us portem la millor informació de la setmana per estar sempre informades. Mai desinformades. Parlem del mewing finalment, Arnau, perquè algú ho havia de fer. Algú havia de fer i per això sóc aquí, Loftis. Pels qui no sabeu què és el mewing, es tracta d'un trend, d'una tendència estètica que s'ha fet viral a TikTok. Aquí ho podeu veure, si esteu veient el vídeo podcast, a Pablo Motos i al Plex. Aquesta és la tendència, Vull dir, bàsicament posar-se el dit sota l'orella i resseguir la mandíbula fent callar la gent i marcant, doncs, això, aquesta mandíbula. Inclús ho ha fet també Iker Casillas, Què Berta? dius ara? Mira, també el podem veure aquí, amb aquesta mítica cançó del tren. Home, ell mewing, No en té gaire de mewing. ell mandíbula com a tal en té poca. Consisteix en això, en posicionar la llengua al paladar amb força i suposadament doncs, et treu aquesta papada, et perfila la fesomia, et perfila la mandíbula i queda millor, suposadament. El que predica que funciona el mewing diu que la cara et canvia així. Bàsicament que el primer mes tens una cara com cap endins empapada, al cap de 6 mesos et puja una mica i al cap de 12 ja no se't marca gens la papada. Però mira, ho farem millor, ho explica millor el divulgador i infermer Jorge Ángel. ¿Qué es el mewing? Esta técnica que está tan de moda y que se ve en muchos photocalls, como curiosidad viene de la palabra maullido, consiste en colocar la lengua de una determinada manera, normalmente pegada al paladar superior, con fines estéticos porque supuestamente pues tienes menos papada. Quedaría de la siguiente manera. Mira, ara ho fa, es posa la llengua a Como le sobre. pregunten algo, pues a ver qué hace la persona. Pues bien, evidentemente esto no se recomienda, es un movimiento totalmente contranatural, puedes apretar los dientes y esto hace que se desgasten más y además también te puede producir dolor de mandíbula, de cuello y puede subir perfectamente a la cabeza. Què queréis que os diga? Com diu Jorge Ángel, això té desavantatges, com el dolor que et pot ocasionar-te a la mandíbula i a la cara i a les dents, també. La doctora María José Guerrero, vicesecretària del Col·legi Oficial d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya, també ha parlat sobre el mewing. El mewing és perjudicial per la mandíbula perquè realitzar moviments amb la musculatura de la boca de forma repetida, sense comptar amb la monitorització d'un professional que us indiqui com fer-ho, pot ser molt perillós. Pot provocar problemes en l'articulació, pot provocar sobrecàrrega de la musculatura de la boca o fins i tot mal de caps. Si voleu informació veraç sobre el mewing, no mireu a les xarxes socials, aneu al vostre dentista. Important, això. A veure, jo no vull ni portar la contrària a una experta, ni tampoc vull ser una cosa que no sóc, que és una persona que dona informació precisa i veraç. Però la foto que has posat de mewing a la setmana, mewing als 6 mesos i mewing a l'1 any, bueno, és fake news absoluta. Sí. O sigui, em sembla increïble. I l'altre és que has d'estar tot el dia apretant la mandíbula perquè et passin aquests efectes que estan dient aquests experts. És a dir, els experts que la informació veraç és que això és perjudicial si no està recomanat per un expert. Però si ho fas tot el dia, jo crec que si ho fas 3 cops al dia, no crec que sigui perjudicial. Perjudicial és dormir i fer bruixisme, no? Clar, bueno, això depèn de cadascú. Jo des d'aquí he de donar la informació que això no és... Els tips d'aquests de TikTok, amics i amigues, no sempre són el que prediquen ser i ho donen en compte. Per tant, això és la reflexió que fem des d'aquí al Loft, que cadascú és lliure després de fer el que vulgui. I que si no tens mandíbula, no tens mandíbula i punt, tens altres aptituds boníssimes.